Diversos ciutadans han creat a partir d'aquest programa una plataforma per demanar l'abolició de l'impost de successions. Creuen que escanya, sobretot les classes mitjanes, i denuncien que perjudica els habitants de Catalunya respecte als d'altres autonomies. I és que una mateixa herència pot costar fins a 100 vegades més aquí que, per exemple, a Madrid. Avui, a partir de les 11, en parlarem amb economistes i persones afectades. I per això avui preguntem: trobeu just que hi hagi un impost de successions? Poden donar la seva opinió al 70 33 matins.sí, matins.no o al telèfon 902 010 633. Comença una nova edició dels Matins de TV3. Estem a punt ja aquí amb els tertulians, amb el Lluís Foix per una banda, amb l'Antonio Franco per l'altra, als quals els hi volem plantejar també la pregunta del dia. Trobeu just que hi hagi un impost de successions? Ara mateix l'opinió dels telespectadors és majoritàriament que no. Un 95% dels telespectadors creuen que no és just que hi hagi un impost de successions, i un 5% diu que sí. Per què plantegem aquesta pregunta? Doncs perquè heretar aquí a Catalunya es converteix moltes vegades en un malson per culpa de l'impost de successions. Ja fa temps que molts catalans en reclamen l'abolició per dos motius. Primer, perquè consideren que escanya sobretot les classes mitjanes, i segon, denuncien que perjudica els habitants de Catalunya respecte a d'altres autonomies. I és que una mateixa herència pot costar fins a 100 vegades més aquí que, per exemple, a Madrid. Trobeu just que hi hagi un impost de successions? A veure, si vols, jo diria que per principi jo diria que sí, estic en minoria, evidentment. Però tinc la sensació que té que ser un impost molt ben dissenyat i molt acurat, no? Com a principi, jo crec que un impost de successió és un factor nivelador i que pot ajudar a fer el trasbassament de quartos de la gent que té més respecte a necessitats col·lectives. Ara bé, el que sí que tinc que remarcar immediatament és que tal com està plantejat actualment em sembla un desastre, no? Primer perquè no és just que hi hagi diferències entre unes autonomies i altres sobre si hi ha o no hi ha, perquè això afavoreix que gent que es pot radicar aquí es radiqui o es posi fiscalment amb una comunitat. Vull dir que això no és congruent. Dos, possiblement és excessiu en quantitat per les classes mitjanes. Jo crec que és un impost que ha d'estar dissenyat i pensat sobretot, ja dic, per les classes més afavorides. És veritat la queixa, i que possiblement aquesta és la raó per la qual la nostra audiència avui es pronuncia d'aquesta manera tan contundent, que tal com està dibuixat és un càstig a les classes mitjanes, que és un càstig injust, no? Vull dir que, faré síntesi, crec que és un impost que té sentit si està ben fet, i no té sentit si està plantejat com ho tenim ara aquí al nostre país. A veure, jo crec que la pugna entre els governants i els súbdits, diguem-ne, els ciutadans, és molt antiga. De fet, la democràcia a Anglaterra sempre es situa l'any 1214 amb la Carta Magna, i que consistia en que la gent, o sigui, els nobles de l'època, no volien pagar els impostos que li demanava el rei. Vull plantejar això perquè sempre hi ha aquesta lluita, i l'Estat, quan després es configura com a Estat i no com a regne, doncs té que viure i té que proporcionar serveis als ciutadans, i jo en principi estic d'acord en que hi hagi una política fiscal que tregui de la gent que té més perquè la gent que té menys en pugui disfrutar. Primer punt. Però, per exemple, hi ha impostos, com hi ha l'impost del patrimoni, que el president Zapatero el va treure, i aquí no hi ha hagut més remei que treure'l, que jo el considerava absolutament injust en la majoria dels casos, perquè resultava que era un impost que es penalitzava fiscalment el que ja s'havia pagat. O sigui, si algú tenia un sou i després aquest sou li portava a tenir un pis, a tenir un cotxe, a tenir una casa o a tenir uns diners estalviats, resultava que havia de tornar a pagar impostos, i això ho trobava injust. Aquest any no hi ha hagut impost de patrimoni i espero que a partir d'ara no n'hi hagi. L'impost de successions jo crec que té un sentit perquè es pugui equilibrar la riquesa de la societat, però en el cas de Catalunya el trobo exagerat
trobo comparativament perjudicial pels catalans i per tant, jo crec que s'ha de revisar i s'ha de revisar molt a fons. Vostè deia que hi pot haver un 100% de diferència entre el que es paga aquí o el que es paga en altres comunitats autònomes. Si resulta que ara hem fet un estatut, hem fet un model de finançament que ens posa, segons el conseller Castells, damunt de la mitjana, és a dir, que rebrem més, ara resulta que amb el tema de successions no. I jo crec que això s'ha d'estudiar i hi ha d'haver un debat a fons i sobretot s'ha de defensar el ciutadà. El ciutadà no pot ser penalitzat o no pot rebre la pressió fiscal per duplicat o a vegades per triplicat, perquè fins ara hi havia pressió fiscal pel patrimoni, pressió fiscal per les successions i pressió fiscal la que paguem cada any, com la IRPF, la qual jo crec que és un model que finalment el país va començar a prosperar quan tothom va pagar impostos, inclús les classes mitjanes. I el que penso és que jo crec que molts catalans què fan ara? Doncs fan una cosa estranya, no? Per exemple, si un pare de família té un patrimoni, doncs el ven abans de morir per poder repartir l'import de la venda del seu patrimoni als seus fills o a qui cregui convenient. Jo crec que això és absolutament injust. I les successions, estic d'acord amb el que diu l'Antoni, els impostos han d'existir i s'ha d'equilibrar la societat. Però el que no pot ser és que estiguem en inferioritat de condicions i que resulta que fem un gran tema de que per fi estarem damunt de la mitjana del que rebem de l'Estat i a la vegada el que fa un testament i els que reben el testament doncs han de pagar aquests impostos, això ho trobo injust i innecessari. Però al marge d'aquest greuge comparatiu, aquesta associació que demana l'abolició, com molts altres ciutadans que demanen l'abolició de l'impost de successions, també parlen, insisteixo, al marge del greuge comparatiu, és que perjudica sobretot a les classes mitjanes, perquè els que més tenen assessors fiscals que els indiquen quins moviments han de fer. És que aquesta és la primera qüestió de tot el tema dels impostos. Tenen que ser tècnicament molt afinats, perquè a la pràctica, com diuen els d'aquesta associació i com tu remarcaves ara, l'experiència ens diu que gairebé sempre la gent que té més quartos té advocats i té accés a tècniques d'acabar pagant quantitats molt més reduïdes proporcionalment que els treballadors, amb la qual cosa l'esperit de fons dels impostos queda subvertit, no? Jo crec que també la resposta que està donant la gent aquest matí és el rebuig una mica utòpic contra els impostos. En principi, si li demanes a la gent, escolta, desitges pagar impostos, tothom diria sempre que no. El que passa que la mateixa gent demana després ajut, serveis públics, que la llei de dependència funcioni, coses d'aquest tipus. Vull dir, hem d'entendre el paper cabdal que tenen els impostos en la vida moderna democràtica. El que passa que ja dic que és imprescindible que estiguin molt ben afinats i no és el cas dels impostos d'aquest impost de la successió en aquests moments. Però, Antoni, jo crec que és absolutament inassumible, inacceptable que l'impost de societats a Catalunya sigui tan exageradament superior que el d'altres comunitats autònomes. Això jo crec que s'ha de corregir. I ja sé que el conseller Castells amb això segurament no estarà d'acord perquè per successions la Generalitat recapta molts impostos. I bé, jo crec que hi ha una clàusula que és, per exemple, les rendes del treball o les rendes dels beneficis o les rendes de les empreses, perquè ens trobem en una situació en la qual ahir, sopant a la Moncloa, el president del govern amb la COE i molts empresaris, el tema era com es baixava l'impost de societats. Per què? Per promoure la producció. Llavors hi ha dues escoles de pensament aquí. Aquella que diu, escolti, anem pel dret
retallem els que més tenen i donem els que menys tenen, i l'altre, és a dir, busquem un terme mig i a fi efecte que la gent no se senti tan desproporcionadament maltractada amb un tema com és les successions. Perquè les successions, a veure, és el que un ha guanyat a la seva vida, quan els que venen se'n beneficien, ell ja no hi és, però els que venen hi són, i aquests diuen, escolti, no valia la pena si he de pagar un 30, un 20, un 12, un 40%, no sé quins són els barems, del que el meu pare o el que va estar a favor meu m'ho va donar. O sigui, jo crec que això sí que s'ha de revisar, i com a mínim hi ha d'haver un debat seriós, amb números sobre la taula i amb un criteri social que faci que no en surtin perjudicats els que més treballen, no, a vegades. El que estem veient és que s'ha mogut ara mateix el marcador, el 96% dels telespectadors estan dient que no és just que hi hagi un impost de successions, un 4% diu que sí. En tot cas, és el tema del dia, en tractarem al llarg d'aquest programa dels matins a TV3.